Com bé es pot deduir del seu nom, l'Escala Birres consisteix en escalar caixes de birres, apilar caixes de cervesa i com més se n'aconsegueixen apilar, més gran és el premi. Una activitat que el Blau Xama de Blaus ha complicat afegint-hi algunes preguntes. Els participants en grups de 3 tiren aquest dau gegant i en funció del resultat s'han d'afrontar una pregunta de cultura o guarri, de caire més divertit. Tens és més alt i has d'intentar no caure. Què passa? Que a més ho hem complicat una mica perquè li hem ficat preguntes tant de cultura com així una mica més divertides i si encertes la pregunta pots seguir endavant, si t'equivoques doncs tens unes conseqüències. Quan es tira el dau han de respondre preguntes com aquesta. Molt bé, preguntes guarris. La primera pregunta, de què està feta la birra? Busqueu la caixa que tinc la resposta. I què passa si fallen? Els participants han hagut de posar en pràctica les seves habilitats, coneixements i la capacitat de treballar en equip. Sembla molt més complicada quan estàs allà a dalt, eh? Ell no sé, jo des de dalt... Jo crec que per nosaltres ha sigut prou fàcil. Era fàcil. S'ha pujat una mica quan ell estava molt amunt i li havíem d'anar passant les caixes, però sí. Jo crec que l'escalar ha passat putes. El que ha passat ara. La veritat és que... La dificultat està a l'escalada. Les preguntes es poden aprovar. Original, molt original. Està divertida, està molt bé, molt bé. Fàcil, difícil, més mobilitat, més desconeixement. Bueno, el punt perfecte, per riure i per passar tot. Sí, aviam, si fallaves no passava gaire, d'amor. Està molt bé, està molt bé. Un 9,5. 9,5, 10. Ens faltava més cultura per això, una mica, potser, no? Sí. A veure, jo crec que el truc està anar sumant caixes, que et vagin fotent pilotassos i anar sumant xupitos o cubates. Sí, no has de pensar tant, no? Hi ha coses que els ser joves de Granollers potser no coneixem, però bueno, ha estat bé per conèixer una mica més la ciutat. Com més amunt arriben les caixes, més es complica l'equilibri, fins que passa això. Un fort aplaudiment per aquest grup que ho ha fet tan bé.